Esquema de continguts. Aplicacions del corrent elèctric. En aquesta unitat podrem veure els efectes que causa el corrent elèctric en efectes tèrmics, efecte lluminós, efecte magnètic, mecànic i químic. L'efecte tèrmic el veurem, per exemple, en aparells electrodomèstics de les nostres cases, com radiadors, una planxa per a torrar carn o una tostadora. L'efecte lluminós el veurem en bombetes, leds, tubs, etc. L'efecte magnètic, parlarem de què és un alternador i que ens serveix per a produir electricitat. L'efecte mecànic, en molts aparells de la nostra vida quotidiana, com aquest trepant, i l'efecte químic, que servirà per a recobrir objectes metàl·lics o ceràmics d'un altre material. Comencem!